L'àrea bàsica de Malgrat de Mar està situada a l'Alt Maresme i dona servei a una població de 27.000 persones. Està distribuïda en 2 centres, que és aquest, el CAP de Malgrat de Mar, i el consultori local de Palafolls. El nostre hospital de referència és l'Hospital Comarcal de Sant Jaume de Calella, que igual que la nostra àrea bàsica està gestionat per la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. La nostra cartera de serveis ofereix totes aquelles tècniques necessàries per dur a terme una formació completa i competent dels nostres residents. Tenim ecografies, tenim petita cirurgia, tenim crioteràpia i tenim dermatoscop. També fem atenció domiciliària i una part dels nostres pacients, tots aquells que ho requereixen, reben l'atenció a casa seva. Això ho du a terme la nostra geriatra, que forma part de l'equip. Així mateix, fem sessions grupals de rehabilitació de forma setmanal per a aquells pacients que ho requereixen. Portem a terme una gran tasca comunitària. L'arribada de la Covid-19 ens ha obligat a fer canvis importants en el model d'atenció, potenciant l'atenció no presencial, fomentant les eines digitals i també creant nous espais i perfils professionals per poder donar una atenció òptima a la nostra població. Contem amb una plantilla de 66 persones i estem molt il·lusionats per formar nous professionals en l'especialitat de Medicina de Família i Comunitària.